és necessari la figura del denominat intermediari de crèdit immobiliari, que ve a ser un broker, una professió que avui analitzem amb la nostra advocada de futur legal, Cristina Borrallo. Benvinguda, bon dia, com estàs? Bon dia, molt bé. Ara tot una parlem de les hipoteques, però està ben dit, broker o crèdit A mi me recorda com una figura dels 80, els brokers, sí, no? Sí, d'un corredor de borsa. No sé si també està ben dit, un intermediari de crèdit immobiliari broker, i què és exactament que fa aquesta persona, i ara parlem de les hipoteques. Sí, se denomina intermediari de crèdit immobiliari perquè la llei de crèdit immobiliari de l'any 2019 li va donar aquesta nomenclatura. Fins ara eres conegut com a broker d'hipoteques i és una figura que ja existeix des de fa molt d'anys, però és cert que ara de cada vegada més està agafant molta rellevància en el mercat hipotecari i, com comentau, aquest any se preveu aquesta davallada dels tipus d'interès que se mantindrà també, sembla ser, l'any 2026, i per tant hi haurà una demanda. Les persones començaran a voldre a comprar una altra vegada actius immobiliaris i per tant han de cercar financiació en aquest cas. Per tant, aquesta és una figura que en el mercat dona una certa transparència perquè les persones a vegades no tenen ni la cultura, ni els coneixements, ni l'educació financera que tant en parlam aquí, no tenen aquests coneixements suficients com per anar al banc i saber si aquesta hipoteca que ens està donant el nostre banc de confiança és o no bona pels meus interessos, i precisament aquesta figura el que fa és analitzar, comparar i mirar de manera independent, sense cap tipus de conflicte amb les entitats financeres, si aquesta hipoteca és adequada per la persona que necessita financiació. Com hi podem accedir, sobretot en quin moment hi podem accedir? Perquè aquell gran moment, no?, decidir quina hipoteca ens convé més, com ho fem? Aquesta passa per demanar l'ajuda d'un broker. Sí, bé, en primeres, crec que en altres ocasions també ho han comentat, la persona normalment primer mira l'habitatge que vol comprar, no?, l'actiu immobiliari que vol comprar, i hem d'anar un poc de l'inversa. El primer que hauríem de mirar és quina capacitat d'endeutament tenim i a partir d'aquí mirar l'actiu immobiliari que se pugui adaptar a la meva capacitat per endeutar-me, no? Llavors, això, el primer missatge que sí que vull donar és aquest, no? Invertir un poc la nostra manera d'actuar a l'hora de comprar. I, perdona, Cristina, a part d'aquesta capacitat d'endeutament, entenc que també hem de tenir en compte, abans d'interessar-nos per un habitatge, quines possibilitats tenim de que ens atorguin una hipoteca, no? És a dir, que també moltes vegades, no? Si realment per la nostra situació laboral o el que sigui, ens podien donar una hipoteca. Claro, és que per això és tan important fer aquest anàlisi previ de dir, primer miraré quina capacitat ten de financiació i després adaptar l'habitatge en aquesta capacitat, perquè hem vist a la pràctica i també tot el que ha passat amb hipoteques que s'han donat incorrectament i persones que han patit execucions hipotecàries i tot això, també hi ha una part de responsabilitat que tenim com a consumidors de saber quina és la meva capacitat de tornar aquest préstec que m'estan donant. Clar, si fem l'exercici a la inversa, a vegades ens ficam en negocis jurídics perquè són contractes, probablement el contracte més important de la teva vida, no? Quan compres el primer habitatge, no? Per tant, fer aquest exercici de la inversa de saber quina és la meva capacitat econòmica actual i la que preveiem d'aquí uns anys, i a partir d'aquí cercar un habitatge i després comparar. Clar, han dit que se preveu un augment de la concessió d'hipoteques, però, clar, és que els preus estan com estan. No sé si una cosa contrarrestarà l'altra. D'acord que davalla el tipus d'interès, però és segur que hi haurà més hipoteques concedides perquè els preus que hi ha, no sé si una cosa frenarà l'altra. Què opines? Sí, aquí tenim un problema a Balears i en concret a Mallorca tenim un problema molt seriós amb els actius immobiliaris, amb els preus. I aquí sí que tenim una certa desconnexió, no?, entre el que podem arribar a hipotecar-nos en el preu de l'habitatge, que està elevadíssim, no? Sí que és cert que la banca està predisposada a donar crèdit, així ho estan anunciant, sembla ser que aquest és el seu interès, però clar, les persones tal vegada no podran accedir a allò que volen perquè el preu del mercat està molt elevat. Veurem aquesta evolució, si aquesta tendència econòmica que estem veient de davallada de tipus d'interès va compassada amb una davallada dels preus de l'habitatge, perquè a dia d'avui, efectivament, és impossible per a les famílies poder accedir a algo que sigui més o manco raonable, no? Llavors veurem aquest any com evoluciona el sector immobiliari i si els preus van acompassats a la financiació i la davallada dels tipus d'interès. Deies que la hipoteca és per no dir el contracte més important que signam a la nostra vida, però en canvi els papers de la hipoteca difícilment els llegim tots, és a dir, tot el document que hi ha, totes les excepcions. Entenc que aquesta tasca és la que
pot fer aquest agent intermediari, no? És que és això que comentàvem, és probablement la decisió més important que un pren a la seva vida, i són contractes de Matrimoni, 35... hipoteca. Sí, i Podríem anar. quasi que el segon és més I important, mudança. perquè avui dia divorciar-se de la parella és com a relativament fàcil, No hi però ha tantes clàusules. però no? divorciar-se del banc és molt complicat, no?, a llarg termini. Per tant, Divorciar-se del banc, bona expressió. és molt complicat, i es van d'accedir a acceptar una sortida d'un titular de hipoteques, és a dir, és un desastre. Per tant, anem a invertir un poquet com a consumidors en realment tenir una persona, qui sigui, però un assessor sobretot independent, transparent, que no sigui la mateixa persona del banc, perquè el banc el que vol és que tu contractis la hipoteca amb ells. Per tant, anem a prendre una decisió correcta i invertir el que costi, els honoraris que puguin costar d'aquests intermediaris, perquè a llarg termini t'estalviaràs molt de problemes. Això nosaltres ho hem vist a la pràctica. En la nova llei de crèdit immobiliari ara hi ha molta documentació prèvia que haurem de llegir i signar abans de que mos donin hipoteca, perquè ara ja han de passar per un acte de transparència prèvia, el notari mos ha d'explicar la hipoteca, mos ha d'explicar les condicions, i clar, a vegades les persones van totes soles i no són capaces d'entendre la qüestió. Per tant, tot aquest interín documental que tindrem abans de signar la hipoteca davant del notari, doncs anar acompanyats d'una persona que tingui la formació, la qualificació acadèmica, i per una altra banda que te doni la seva opinió de manera transparent i sense cap tipus de conflicte d'interès, doncs pot ser molt útil. Això anava a dir, intrusisme professional dins del món dels intermediaris de crèdit immobiliari, perquè no, jo compro, banc i compro bitcoins, jo això en sé, jo t'ho faré. Sí. Com ven un despatx, no? Hem d'anar amb molta cura amb aquesta figura, perquè avui dia, per ser intermediari de crèdit immobiliari, la llei l'ha equiparat pràcticament a la mateixa regulació d'un banc. Tenen molt de requisits per tal que te donin salta, i el supervisor és el Banc d'Espanya. Hi ha molts d'intermediaris que diuen que són brokers i no ho són, perquè no estan registrats. No estan registrats degudament. Per tant, la persona que vulgui, que miri per internet un intermediari o tal, el primer que miri si està donat d'alta en el Banc d'Espanya. Importantíssim. Vale. Mira, això me recorda un poc, sempre el nostre expert immobiliari, Pedro García del Barco, ens parla dels APIs, no? I hem après quins logos són els que hem de cercar. En aquest cas, recorda, seria que estigui donat d'alta al Banc d'Espanya. Al Banc d'Espanya. Si està donat al Banc d'Espanya és que aquest broker o aquest intermediari és una intermediària neutral, que és el que cercam, no? I Exacte. com ho poden comprovar? És a dir... És molt fàcil, se va a la plana web del Banc d'Espanya, se posa en registre d'entidades intermediarios de crèditos, molt fàcil d'accedir-ne, posam el nom del broker que s'està publicitant i miram si té salta o no. Si té salta, és una persona que està validada per Banc d'Espanya, està supervisada per regulador i té molt de requisits per tal de mantenir aquesta alta. I si no, doncs molta cura, perquè aquí poden caure amb aquest intrusisme que estem veient sobretot els immobiliaris a vegades, que fan una molt bona feina com a immobiliaris, però no són intermediaris. I a vegades diuen, no, mira, jo te consigo la vivienda i te consigo el préstamo. Molta cura, perquè realment no tenen aquesta capacitat tècnica per valorar aquest préstec hipotecari, no? Així que molta cura en l'intrusisme. Hi ha una xifra que mos cobrin estàndard, hi ha un preu estipulat d'aquestes persones per assessorar-nos, o com que són professionals independents poden cobrar el que vulguin. Aproximadament va en proporció en el preu de hipoteca, per exemple. No hi ha un preu de mercat, és a dir, el Banc d'Espanya dona la possibilitat de que cobrin el que considerin, sempre i quan siguin transparents amb el seu client. Sí que et cerquen mercat d'aquest tipus, el que fa és cobrar per operació tancada, és a dir, ells no te cobren inicialment, la gran majoria no cobren inicialment honoraris per mirar-te la documentació, sinó que únicament cobren en cas de que tu t'aconseguessin el préstec hipotecari. Això és bastant interessant, perquè finalment si no firmes hipoteca ells no solen cobrar res. Llavors, per això dic que és una figura que pot ser un bon companyero a l'hora de decidir-te per algo tan important com és la teva hipoteca. I ha estat un poc oblidada aquesta figura en els temps de recessió econòmica, en un temps en què, clar, ara hi ha xifres optimistes, increment de signatura d'hipoteques, de ballada de tipus d'interès, com que ressorgeix aquesta figura del broker. Ha estat un poc oblidada? Sí, ha estat un poc obligada i normativament no estava massa bé regulada. De fet, el supervisor no hi havia. Supervisor eren les pròpies comunitats autònomes, les conselleries. Per tant, aquí estava un poc oblidada fins a l'any 2019, que la pròpia norma li dona una importància molt gran, no? I se regula per al Banc d'Espanya i ho supervisa. Per tant, és una figura interessant que a dia d'avui ja des de l'any 2019 és molt sèria i per tant li hem de prestar atenció perquè pot ser la solució per a vegades persones que no poden accedir, que estan avasades només a tractar amb el seu banc, i aquestes persones tenen
tractes, tenen acords amb entitats financeres que poden estalviar condicions en els clients. I que un broker és un assessor, que si qualcú li fa un pot de por aquesta paraula, no? Perquè sembla que és ficar-se com a... No, és vera, jo crec que és una, com deien El logo de Wall Street, sona. Sí, que és simplement un assessor i que si tenim dubtes i està registrat en el Banc d'Espanya i ho podem comprovar a través de la plana, és tot bé, que tal vegada estalviarem en un futur. Crec que paga la pena assessorar-nos, igual que se'n fa amb altres tipus d'assessorament. L'econòmic, el financer, també és important. Per això nosaltres sempre ens assessoram econòmicament cada setmana amb Cristina Borrallo, de Futur Legal, advocada. Moltíssimes gràcies per aquests consells. Gràcies a vosaltres. Molt bon dia. La setmana